El mes de l'orgull sol ser una època de celebració, de recordar que som una comunitat, que ens hem de fer costat, però també de lluita i de reivindicació pels nostres drets. Aquesta tarda contem amb 4 veus que representen la necessitat que tenim de trobar-nos amb semblants, de sentir-nos compresos, compreses, d'ajuntar-nos, fer pinya i, sobretot, de compartir. Bona tarda, Toni. Bona tarda. Bona tarda, Queralt. Hola. Bona tarda, Àngel. Bona tarda. Bona tarda, Jordi. Bona tarda. Tenim el Toni Travieso des del col·lectiu Panteres Grogues, a la Queralt des de la Cicatriz, el Jordi Samsó des del Casal Lambda i l'Àngel Hurtado des del Barcelona Gay Men Chorus. Sembla ser que al formar part d'un col·lectiu minoritari, que hem sentit repressions durant tota la nostra història, algo molt necessari és fer-nos costat. I algo que ens ajuda és el nostre temps lliure, la relació que tenim amb el lleure, la cultura, l'art, l'oci, no? Doncs jo crec que sí que és molt important relacionar-nos des d'aquest punt de vista perquè no només existeix el món de la nit, diguem-ne, sinó que també des del punt de vista cultural, esportiu, etc., doncs també tenim les nostres pròpies necessitats i si tenim associacions com les nostres, on la gent diguem-ne que es troba des d'aquest punt de vista, o sigui, es troba perquè té la necessitat de fer esports o de participar d'una activitat cultural com ara un chorus, per exemple, doncs és una altra bona manera també de conèixer gent, de relacionar-nos i en definitiva en comptes de demostrar que som part de la societat. Sí, a part, les vostres iniciatives, a part de fer la funció d'ajuntar i ajudar a fer pinya, també esteu ajudant a normalitzar, ja que deixem de ser la minoria que se suposa que som, que em sembla que per estadístiques no ho som molt. Aprofito que estic amb tu, Toni, parla'ns una mica de Panteres Grogues, de què és el que feu i perquè des de fora veiem alguns esports, però em sembla que va més enllà dels esports. I tant. Sí, Panteres Grogues és una associació esportiva cultural que té, ara farem 27 anys, es va fundar l'any 94, som al voltant de 1.400 persones que ens dediquem a reunir-nos per fer allò que ens agrada, o sigui, fer esports, fer alguna activitat de tipus més aviat de tipus cultural o fins i tot participar també d'altres tipus d'activitat, com ara el Pride, per exemple, com ara qualsevol tipus d'activitat reivindicativa, per d'alguna manera donar veu a totes aquelles persones dintre del col·lectiu que el que més ens agrada és això, no? O sigui, participar de l'esport, diguem-ne. Teniu disciplines de les més estàndard, per dir una paraula, però també heu integrat darrerament la dansa, per exemple, el cant, també? Exacte. També? Sí, també. Sí, tenim disciplines esportives, que va ser... Panteres va començar com un club esportiu, fonamentalment de vòlei, de futbol, de bàsquet, etc. Però ara, a més de les 26 seccions esportives que tenim, doncs també tenim un chorus, tenim 2 grups de dansa, un grup de salsa, altres coses que també s'han anat incorporant en els darrers anys, diguem-ne, per complementar tot allò que ens agrada, perquè no només fem esport, sinó que també fem alguna manifestació cultural, diguem-ne. Molt bé. Després fem una miqueta més de zoom a les altres activitats que feu, sobretot les que ajuden a difondre i a normalitzar el col·lectiu. M'agradaria seguir amb tu, Queralt. Parla'm del teu col·lectiu. La Cicatriz. Sí. La Cicatriz és una productora cultural que realment la va fundar l'Àfrica Alonso, que és una actriu i dramaturga, que ella, mica en mica, va anar fent el seu equip i actualment el que ens dediquem és a produir cultura en qualsevol àmbit. Ara mateix estem posades en una producció escènica, que és Una llum tímida, que és un musical lèsbic, i arran d'això hem anat construint tot el projecte, sobretot feminista i amb molt d'orgull. Comprendre que la cultura és un acte revolucionari i sobretot obrir espais perquè les dones amb sexualitats dissidents puguin expressar-se i puguin treballar en espais segurs. I sobretot enderrocant una mica el tema de les jerarquies i intentar treballar des d'un àmbit més horitzontal. És a dir, que el feminisme no només el mostrarem en totes les nostres produccions, sinó que també treballarem en base a això. I també mostrar la presència de la dona en càrrecs d'una miqueta més responsabilitat dins la cultura i l'oci que a vegades no es visibilitzen. Gens. De fet, l'Àfrica, que hi treballa molt en l'àmbit escènic, jo que em dedico més a les arts visuals, és una cosa que patim sovint, que el fet de ser dona et costa arribar a professionalitzar-te
involucrar-te de veritat i a manar i a portar projectes de veritat, doncs perquè hi ha el sostre aquest de vidre que no es veu, però hi és, i a més, si ja hi poses la muletilla de ser lesbiana, que és una etiqueta que t'acompanya a tot arreu, i, perquè sóc això, i que, a més, t'estigmatitza a nivells brutals en un àmbit professional. Vull dir que intentes sortir al carrer amb això i produir cultura des d'aquest àmbit encara és més difícil. Llavors, clar, la cicatriz està sobretot per el que tu has dit, per normalitzar tot això i per construir dones professionals i sobretot per donar exemple a les noves generacions que pugen. Que això és possible, que ho estem fent. Molt necessari. Últimament, mentre em documentava, m'he trobat amb el debat intern, la qüestió de la invisibilitat de les lesbianes a tot arreu, però especialment en certes indústries. És bastant greu. I m'agradaria, mentre seguim presentant la resta d'iniciatives, que et anessis pensant sobre aquest tema, si la responsabilitat està dins o està fora. Imagino que, com tot, serà grisos, res és blanc o negre, però ara ho reprenem. Et sembla? Perfecte. Jordi, des del Casal Lambda, perdona, que també és un col·lectiu. Vosaltres el que feu és promoure l'ajuntament entre similars a través d'activitats de lleure i així crear una societat més diversa? Sí, tu esmentaves a fer la presentació el fet de trobar-se, no? I s'ha anat esmentant aquí els companys i companyes algun altre terme, i hi afegiria, en definitiva estem per fer la socialització o aprofundir, afavorir la socialització i el creixement personal. És que aquests són dos fets fonamentals, no? També vinculats amb el que deia la companya de la cicatriz, el tema de l'estigma. I també ho anomenaves tu, que és un dels objectius del casal, vull dir que has donat en el clau la socialització i la normalització. Tu parlaves de normalització, en tot cas caldria afegir-hi la normalització social. Aquest és el terme, diguem-ne, que distingiria. I llavors, tot el que són activitats que afavoreixin aquests grans objectius són els que, des de l'any 76 fins a aquests moments, el Casal Lambda porta endavant, evidentment, amb molts projectes que, com tu has dit, en tot cas hi haurà moment de poder-los anar desgranant. Una miqueta de repàs, però em sembla molt significatiu aquest titular, que sembla que ens haguem de conèixer només a través de locals d'oci nocturn en el passat, ara a través de les aplicacions de telèfon mòbil per quedar, i no és així, hi ha altres espais als que els hem de donar visibilitat. Gràcies, Jordi. Àngel, sembla que Panteres Grogues us fan una mica de competència amb dels coros. Bueno, no es competencia. En principio hay bastante camaradería entre las entidades, entre las diferentes entidades y colaboraciones, que después comentaré una de ellas precisamente, que va a ser bastante importante. Desde luego. No la hay. La verdad es que hay bastante confraternización entre asociaciones. ¿Cómo surge tu proyecto? Porque es más o menos reciente, ¿no? Bueno, lleva 5 años ya. 5 años. Pasa el tiempo rápido y realmente 5 años han dado también para mucho. Es una asociación que su base es cantar, o sea, somos una asociación coral de voces masculinas, donde juntamos muchos aspectos, a nivel, no solamente la parte coral. Por un lado, nos juntamos para cantar, pero también nos juntamos. Eso es importante porque creamos también una red asociativa, ¿no? Con todos los compañeros. Luego detrás hay muchas labores que hace el coro, precisamente cantando, desde temas solidarios. La mayoría de conciertos que hacemos siempre son dedicados a alguna causa solidaria, y llevamos ya varios años que los resultados han sido realmente muy buenos a la hora de conseguir esas recaudaciones. La integración también del colectivo sordo. El coro somos todos hombres, pero hay una mujer en el coro, pero canta también. Es curioso porque ella canta pero con sus manos. Es intérprete de signos, y todo el espectáculo que hacemos siempre se interpreta para el colectivo sordo, que de hecho vienen muchísimos a vernos.
Cuando al comienzo nos llamó mucho la atención, ¿no? No entendíamos cuál era la situación, ¿no? Pues que un sordo venga a escuchar música o venga a ver qué, ¿no? Pero te das cuenta que disfrutan, ellos necesitan que alguien les explique lo que está pasando en el escenario, ¿no? Y Conchita, que es esta participante y esta socia del coro, se encarga de esto, ¿no? Se encarga de trasladar ese mensaje a los sordos. Entonces, intentamos, en ese sentido, conseguir esa visibilidad del colectivo a través de lo que hacemos, que es cantar, conseguir que la gente se emocione cuando viene a vernos. No somos un coro, por así decir, no sé cómo decirlo, al uso, o sea, la gente cuando piensa en un coro, lo primero que piensa es en un grupo de gente con su carpeta cantando, la iglesia también, ¿no? Algo así, o un coro de gospel, que es un poco más movido. Y claro, nosotros vamos un paso más allá y lo que hacemos realmente son verdaderos espectáculos, donde hay coreografías, donde la gente el público termina en pie, cantando, bailando. ¿Os disfrazáis? Sí, hay vestuario, o sea que jugamos con un verdadero espectáculo, ¿no? Y conseguimos este tipo de unión, ¿no? De conseguir la parte, por un lado, asociativa, la parte de visibilidad y la parte solidaria a través de lo que hacemos. Y no distinguimos tampoco que las causas tengan que ser de un motivo concreto. Hemos dedicado conciertos a asociaciones LGTBI, pero a asociaciones que no lo son. O sea, que no es algo, precisamente porque lo que se pretende es que el resto de la sociedad nos vea, el resto de la gente sea capaz de venir a vernos, no solamente al colectivo LGTBI. No estamos destinados a actuar para el colectivo LGTBI, sino a hacer que todo el mundo vea que el colectivo LGTBI es capaz de hacer cosas para la sociedad. Exacte. Aquesta voluntat de normalitzar ve al final com a resposta d'algú que no podem ocultar, no podem mirar cap a un altre cantó, i crec que certament vivim en una era on la que estem donant passos endavant, però també el fet que tot sigui més global i puguem tenir més informació i el nostre alcance arribi més lluny també ens fa veure altres realitats que igual surten de la nostra bombolla. I crec que estem d'acord que la LGTBI-fòbia segueix existint en moltes àrees, en moltes indústries. Crec que la cultura, l'oci i el lleure no se'n salva, potser en alguns aspectes n'hi ha menys, però és una realitat. Per exemple, Toni, en els esports, sobretot quan la cosa es fa gran, quan arribem a esferes més elitistes, per dir-ho d'alguna manera, la cosa es multiplica. Com heu experimentat aquest tema vosaltres? Aquest tema és un tema bastant escabrós i complicat, perquè a altes esferes, diguem-ne, sobretot als esports que són més majoritaris, com ara el futbol, no hi ha cap esportista d'alt nivell, en el futbol sobretot, que obertament hagi dit soc gay o soc lesbiana. I això, la falta de referents a vegades és important per la resta de la gent. Estic d'acord. A part, hem viscut al llarg de la història recent situacions realment desagradables. Tinc aquí un parell de declaracions. Un porter alemany anomenat Frank Ross, que preferiria directament no anomenar, deia per si de cas em dutxo amb el cul contra la paret. O, per exemple, l'entrenador de la selecció nacional de Croàcia no permetria que algun jugador meu fos homosexual, ni jo tampoc podria permetre-m'ho, que això té molta guassa, en el meu lloc de treball. No em podria fiar d'un homosexual perquè són febles i malalts. Pumba. Exacte. I això representa una opinió extesa, no ens enganyem. És un estat d'opinió bastant estès, tot i que ara, per cert, per exemple, sí que estan sortint gent de l'armari, per dir-ho d'alguna manera. Està sortint gent al carrer dient jo soc gay, soc esportista d'alt nivell, no precisament futbolista, això també s'ha de dir, però jo soc gay, soc deportista d'alt nivell i, per exemple, tinc una medalla als Jocs Olímpics a no sé on, o tinc aquest nivell. Vull dir que sí que hi ha gent a dintre del col·lectiu d'esportistes d'alt nivell, com a tota la societat, que o són gais o són lesbianes o tenen una opció sexual completament diferent a l'heteronormativa, per dir-ho d'alguna manera. Però igual en falten una miqueta més, no? Però en falten molts, en falten. Llavors, el que fem des de Panteres és precisament intentar, primer, portar aquesta gent a que ens transmetin les seves experiències i després el nostre club no només és un club LGTBI, és un club LGTBIQ+. És a dir, nosaltres a dintre del club tenim gent de totes les tendències sexuals que a més tampoc se les preguntem. I a part, ajudeu a través de tenir els braços tan oberts, diguéssim, també a expandir aquesta normalització, també inclús a esferes
super joves, no? Amb els infants, esteu intentant normalitzar el que es relacionin amb el col·lectiu i també feu una molt bona feina amb el col·lectiu trans. Sí, a dintre del club, ja et dic, si tenim en un equip de vòlei, per exemple, pots trobar noies, nois de diferents tendències, una persona trans, un jove de menys de 18 anys, perquè com que tenim lligues que són misses també, fins i tot a la federació, per exemple, podem jugar a una lliga missa, doncs en un mateix equip tenim gent de tot tipus, diguem-ne. O sigui, tenim totes les parts de la societat representades, totes barrejades, i és la manera que, diguem-ne, que d'alguna manera, o sigui, intentem normalitzar la situació, ja que aquests criteris estan tan estesos a dintre de la societat en general, la nostra manera de dir-li a la societat som normals, som una persona més de la societat, és precisament barrejar tothom i fer pinya i fer esport entre tothom. El sector cultural, Queralt o Jordi, també sofreix aquests problemes de LGTBI-fòbia. És una mica diferent, per exemple, a àmbits com esport, i també aprofito per llançar-vos la pregunta com pot ajudar la cultura i l'oci, que és la cultura, l'oci, l'art, són àrees que la gent les fa servir, per dir-ho d'alguna manera, per sortir de la realitat, per gaudir, per desconnectar. Com pot ajudar tot això a acabar amb aquestes discriminacions? Jo crec que donant peu a referents i a normalitzar referents per començar. És a dir, jo, que soc una tia jove, el meu gran referent era les noies de Jet Lag, l'Aina Clotet a Infidels, i quasi res més. Després tenies els teus referents yanquis, que no havien sortit ni de l'armari obertament, però hi havia allò que t'ensumaves. I jo penso que ara mateix és això, la nostra tasca és normalitzar referents LGTBQI+, és a dir, abarcar-ho tot, en l'àmbit de la cultura a nivell més mediàtic i també a sales d'expos i a teatres. És a dir, que deixar de fer que la figura homosexual sigui una figura marginal, i que, sobretot en pantalla, en l'àmbit que ens ocupa, perquè a Cicatriz ens dediquem a l'expressió artística més en aquest àmbit, normalitzar-ho molt i veure que hi ha gent normal, que té vides normals, que viu la seva sexualitat plenament, perquè això no passa, és a dir, no hi ha referents, no hi ha tertulians a TV3 ni a Telecinco enlloc que es declarin obertament homosexuals, i sobretot lesbianes. Jo penso que a lesbianes encara n'hi ha menys. Llavors jo penso que començar per això, per una normalització extrema, seria l'ideal, i crec que és on justament hi ha més curro per les entitats culturals, perquè no és fàcil. A mi m'agradaria afegir un element, perquè ha sortit un terme, els termes són importants i tot el que signifiquen, els referents, però afegim-n'hi referents positius, perquè referents n'hi ha hagut sempre. I sempre plegats de clitxers i de tòpics. Exacte. I anem a l'estigma, llavors es reprodueix el que tu estaves i llegies d'aquests entrenadors i d'aquests jugadors. Jo crec que tot conjuntament, a més, el que fem i el que intentem fer també des del casal i des de les entitats implícitament, més enllà que ho fem també directament, és un treball pedagògic, didàctic i pedagògic, de formació, en definitiva la formació, de diversos àmbits. Vull dir que la cultura, en definitiva, ja ho és, ja és un instrument des d'aquesta vessant, vull dir que forma. Jordi, ara que estem amb tu, parla'ns de les altres iniciatives que teniu al Casal Lambda, perquè a part de fer excursions, d'anar a exposicions, també feu reunions una miqueta més festives, celebreu el Festival d'Eurovisió cada any, que aquest any ha sigut una mica peculiar. Sí, és peculiar. I el vostre festival de cinema, parla'ns del Fire, sisplau. Sí, tant, naturalment. Sí, hi ha altres àmbits així més personals, els grups i tal, també el grup de sords, que farà 20 anys enguany, el casal també, Déu-n'hi-do. Això va en el sentit de la socialització, però en relació a la cultura, i concretament el tema de la mostra de cinema, que també enguany farà els 25 anys, malgrat que serà una edició que no la podrem fer tal com voldríem i, per tant, l'ajornarem al 2021. Bàsicament per què? Doncs tornem al mateix fet, de possibilitar l'accés a aquests referents positius que en el cinema no hi eren. Vull dir, caldria fer una retrospectiva per analitzar quins referents hi havia en el cinema, als anys 70. El gai i la lesbiana, la lesbiana
mig assassina, per entendre'ns, i mig torturada, i els homes homosexuals exactament igual, i això, doncs clar, amb els anys s'ha intentat anar modificant. I aquí el cinema hi ha contribuït moltíssim, no? I el que es tractava, i es va veure l'any 95, que va ser quan va néixer, és intentar portar, diguem-ne, aquests referents positius i projectar un altre tipus de persones, d'acció, de contextos i de quina és la mostra, no? Què passa aquest any? Aquest any què passa? No podem fer res com ens agradava fer-ho. Doncs no ho podem fer, però sí que farem, per tant, doncs l'hauríem d'haver fet ara en aquests moments, vull dir, ara estaríem en funcionament a la mostra de cinema, la mostra Fire, però no la podem fer i en canvi sí que farem en un principi entre setembre i octubre, ja farem conèixer les dades ben aviat, segurament aquesta setmana vinent ja farem el comunicat, amb una programació específica, amb una programació específica també de tot d'estrenes, d'estrenes arreu, i per tant doncs sí que hi haurà mostra, però serà a través d'una plataforma, no serà online, perquè no pot ser d'una altra manera, i el fet de limitar el tema de l'aforament és un fet que també ens serveix per això, la mostra, és a dir, per apropar gent, que la gent es vingui, es conegui, xerri, i esclar, si això no pot ser, doncs ho hem de... Ens hem d'adaptar. Ens hem d'adaptar. I adaptat quedarà, i així serà, enguany, amb una edició online. Sí, sí. 2020, un any que tots i totes recordarem. Aprofito per comentar-vos que podeu seguir la conversa a les xarxes amb el hashtag PrideBCN 2020 per consultar qualsevol dels temes que estem tractant o donar la vostra opinió a través de Twitter o les xarxes que vosaltres preferiu. Seguim amb les peculiaritats d'aquest any tan original. Anem a veure el got mig ple, encara que costi. Com us heu adaptat des de Game & Chorus a aquesta peculiaritat de no poder-vos ajuntar per assajar, Ángel? Pues de la única manera que se ha podido, que es de manera virtual, intentando tanto nuestro director Gerard Ibáñez como los miembros del equipo de coordinación, intentando mantener viva la inquietud de los socios, ¿no? No dejando que la cosa decaiga porque no nos podamos juntar para ensayar. Hemos mantenido ensayos virtuales. Y justo la semana pasada empezamos los ensayos ya presenciales porque nos podíamos juntar en grupos de 15, manteniendo todas las distancias requeridas, con un protocolo sanitario muy específico y cumpliendo toda la normativa. Con ganas de poder continuar, de poder seguir estos ensayos, de poder ampliar esos grupos, de poder buscar esa nueva normalidad que no sabemos cuál va a ser para las entidades corales en general, porque se habla de que es una de las formas de más riesgo de contagio, porque al cantar juntos y juntas y el hecho de cantar en sí, y no sabemos cuál va a ser el futuro próximo de cuándo podamos volver a subirnos a un escenario. Es algo que no sabemos todavía cómo será, y sobre todo con ganas, desde luego. El público también, cómo va a estar, ¿no? Si guardando las distancias de seguridad, claro, o en mesas, o cómo va a ser. Aquí es algo que yo creo que incluso va más allá del entorno LGTBI, y es el mundo de la cultura a lo que se está enfrentando hoy por hoy, mientras está durando esta pandemia, y es adaptarse a esa circunstancia, ¿no? Siempre digo que una entidad como nosotros, que somos una entidad amateur y que todos tenemos nuestros trabajos, pues bueno, seguiremos con nuestros trabajos e intentaremos volver a esa normalidad. Claro, el mundo cultural lo tiene más complicado cuando te dedicas profesionalmente a esto. Es algo que sí que, por lo menos desde mi faceta a nivel personal, siempre lo tengo muy presente. Pero bueno, nosotros adaptándonos a esto, a pues, hacer algún vídeo como hemos hecho de confinamiento, continuar con estos ensayos, tener en mente proyectos próximos que iremos viendo cómo se van adaptando y cómo podremos hacerlos, porque a día de hoy todavía no se sabe cómo podrán ser. Y sobre todo manteniendo este punto de que los socios y los compañeros sigan con estas ganas de juntarnos, de volver a ensayar y de volver a esta normalidad, en la medida que se pueda. Toni, com feu les formacions per acostar el col·lectiu i la normalització del mateix als infants?
Doncs nosaltres el que fem és aprofitar totes les jornades, com ara, per exemple, la jornada de Pride, la jornada que fem al febrer per lluitar contra la LGTBI-fòbia al futbol, i el que fem normalment són partits, per exemple, entre els nostres equips i alguna altra entitat, tipus escola o alguna cosa així. I aprofitem sempre, abans de començar el partit, i sempre fem una formació. Sempre intentem transmetre exemples, molts exemples de referents positius, això, i sobretot de les coses que hem viscut molta de la nostra gent, per intentar d'alguna manera sensibilitzar els nanos, els joves, els adolescents, amb la cultura que volem transmetre a la societat de que, bueno, som una part de la societat activa, una part més. I podem ser els vostres pares, els vostres tiets... Exacte, i tenim famílies monoparentals o famílies LGTBI, etcètera, que són pares de nens, també, que formen també part de la societat i que al final som un element més. O sigui, des d'aquest punt de vista és una de les coses que fem. I les altres coses que fem també és intentar arribar a equips de nens o de joves i igual, sempre amb la justificació de l'esport, és a dir, amb la justificació de, fem un partit, sempre abans del partit, sempre fem alguna mena de xerrada, alguna mena d'intercanvi d'idees, que sempre va bé. Les noves generacions tan importants i que són al final la nostra esperança, com deies tu, no, Queralt? La pregunta que et feia abans, la invisibilitat lèsbica, creus que... És gravíssima. I és bilateral, És una molt mica, greu, no? sí. Perquè al final una cosa retroalimenta l'altra, no? I al final és com que al final si t'estiren tu arronses una mica. Sí, no existim. Justament ahir jo vaig quedar amb un dels meus millors amics, que és gay, i el tio m'ho deia, però tu, carai, però quins referents tens aquí a Catalunya? Perquè, clar, jo tinc Futuroa, els rotllos drag queens i tot això, però tu qui tens? I jo no vaig saber donar una resposta a un referent aquí estatal, que a mi em representés com a dona bullera, i no existeix. I no només no existeix això, sinó que no existeixen espais de reunió entre dones lesbianes, que sembla que el fet de ser dones ja... és que quina mala pata, néixer dona i, a més, ets lesbiana. És que tens com el combo d'això, de ser invisible, no? O sigui que al final entenc que el fet de crear espais, no reprimir-nos a nosaltres mateixos i a nosaltres mateixes, és un bon missatge que podríem donar a les noves generacions, no? Si et ve la idea, creus que pot ajudar, fes-la. O el simple fet d'estar orgullosa de ser bullera, que és una cosa que, ostres, també ho parlo amb moltes companyes meves, de que elles han tardat molt a estar orgulloses de ser bulleres o bisexuals, perquè no és un missatge que es transmeti directament. Mentre la comunitat gay sí que sembla que s'ha fet un treball superexhaustiu en aquest tema, en les bulleres encara ha costat molt, no? I el simple fet d'un dia tu llevar-te al matí i decidir que ets orgullosament lesbiana o bisexual, això ja és un pas superimportantíssim. I si a més ho podem transmetre cap enfora perquè les noies que pugen puguin tindre referents ferms i pròxims, que penso que són importantíssims, ja estarem fent una feina valiosíssima. Un llegat molt necessari. Sí, total. Gràcies, Queralt. Toni, Jordi, Àngel, moltes gràcies. Continuem la nostra conversa a xarxes, ja sabeu, utilitzant el hashtag BCNPride2020.